Ad long de la història, era Val d'Aran ha definit la seva voluntat d'este. Pendent segles, els aranesis s'han predat en conservar les sues institucions, les sues tradicions, la seva forma de soñar a terra, la cultura i la llengua i la seva identitat. La perseverança i convenciment de tot un poble han permetut que, dempús de temps, la nostra forma de comprendre el món sigui avui encara viua. Unitat d'Aran ha estat, pendent els seus 41 anys de vida, hereua d'aquest esperit de defensa de la terra, de les institucions pròpies i de la recuperació del nostre autogovern. En tot prene el relleu de l'associació Estersus en 1979, iniciaue un any dempús el son camí com a partit d'un perfil polític propi, progressista, aranesista, municipalista i de clares conviccions en la defensa dels drets nacionals d'Aran, en la afirmació de la seva cultura pròpia i del seu estatus polític diferenciat en Catalunya, en la voluntat d'artenye una societat més justa i igualitària. Tot un arren hagués estat possible sense compromís, treball, coratge i lleialtat al país des persones que, sense demorar arren a canvi, en aquell temps incerti de la fin de la dictadura, deren un pas endavant i fundaren aquest partit. La Unitat d'Aran ha estat tajú el vehicle de canalització de les meves inquietuds socials, que no són sonque l'apropament dels béns socials, de la sanitat, l'educació, la vivenda digna i la cultura a tots els poblants d'Aran. Un element que ha remplit totes les meves aspiracions polítiques en sentit de servici al país i d'orientar el país. Molts de nosaltres pujarem al tren que en Catalunya, en Espanya, les causes canviessin a millor. I en Aran, naturalment, siguérem tan valenti que ens pujarem al tren ràpid, i gràcies a parar a on és en l'Estatut de Catalunya en aquest moment, ara veiem el que veiem. Hi ha igualtat d'oportunitats, hi ha defensa de la vivenda, de la sanitat pública, de l'ensenyament, i tot això això m'ha motivat molt a continuar en aquest partit. Artenyérem la possibilitat d'haver Consell General, si no avui parlaríem de que el Consell General no l'hauríem. Hi hauria el típic Consell Comarcal de l'Alta Muntanya i a partir d'aquí aconseguirem que l'any següent formar les candidatures d'Unitat d'Aran, tant les premisses que també quedaren explicitades en aquesta assemblea. Ha estat una escola realment, on he aprenut a estimar el país, on he aprenut també a valorar els públics, també de vera manera a entendre com un partit polític pot arribar a convertir-se en quelcom més que un partit polític, és a dir, en una colla de gent, de persones, d'homes i d'eines que al final comparteixen un ideal, comparteixen una història i comparteixen també una amistat personal que de molt i dilleu el més important que me queda ara de tot aquest procés. Rebrembar i honorar el passat i mantenir viues els nostres arraics. Unes arraics que mos mantien de més pes en la terra i al mateix temps mos impulsen a projectar-nos de cap al futur. El reconeixement i agraïment a totes aquelles persones que han bastit el present del que avui gaudim, ell, addelar d'un deue, un orgull entre tot i nosaltres. El rebrembe des que ja no hi són, mos marca el camí a seguir. Pendent aquests 41 anys, els homes i hemnes que han format Unitat d'Aran han dedicat el son temps, treball i esforç en bastir una Val d'Aran forta, cohesionada, justa i igualitària, que condesse amb el major autogovern possible en treballar als aranesos i araneses les oportunitats de besony en gaudir d'una vida digna. Homes i hemnes que han demostrat el son compromís i la lleialtat amb aquesta terra i arraics, i de la seva identitat, cultura i institucions. Un compromís
que dempús de 4 dècades pren el releu damb era voluntat renauïda e decidida a seguir damb eth treball encetat pes que mos han precedit, fideus a uns ideaus que han acompanyat tostem a d'aquesta petita grana família qu'ei Unitat d'Aran. Unitat d'Aran per a Val d'Aran ara ha representat progrés. Jo m'he quedat amb les paraules del senyor Almansa, de Miguel Almansa, que tostem diria que Unitat d'Aran és avançar a Val d'Aran. Unitat d'Aran representa treball, estima país i és aranesi. Era gent que compaus el partit d'Unitat d'Aran i gent que vol treballar, que de vera forma vella pel futur d'Aran, sigui que un dels motius per qual me motivé a formar part d'aquest equip. En la defensa de l'autogovern, també de les institucions pròpies, de la llengua, d'aquest sentiment d'apertiença a jo mateixa terra, que t'ajuda qui millor encarne aquests valors i, sense dubte, Unitat d'Aran, perquè hi ha un legat que vol compartir en present i que hi ha una clara aposta per el futur, també per mi i les noves generacions. Penso que hi ha garantia de futur en tot aquest país i penso que hi ha manera de lluitar pels interessos de la Val d'Aran. Per a Val d'Aran hi ha possibilitat de canvi, de transformació i de futur. Els arraics han posat sabanaua i mos projecten amb decisió i coratge en dat futur. Un futur que hi de tot i de totes i que volem seguir compartint d'amb tu.